L'economia evoluciona, canvia, es transforma i ho fa a partir de múltiples factors o palanques. Una d'aquestes palanques, pot ser actualment una de les més destacades, és la tecnologia, o més ben dit, com la tecnologia accelera comportaments i actituds. Parlem de l'economia col·laborativa. La cultura de compartir, reutilitzar i estalviar com a motor econòmic. L'economia col·laborativa és un gran motor de transformació. Es tracta d'un fenomen amb un impacte brutal en la nostra societat, que està modificant radicalment la forma en què fins ara les persones han resolt i cobert les seues necessitats. És un canvi econòmic i cultural amb profundes repercussions. En essència, quan parlem d'economia col·laborativa, ens referim al model de consum basat en l'intercanvi de béns i serveis entre particulars. En realitat, però, no es tracta d'un fenomen nou. Aquest tipus de relació comercial ja era habitual en l'era predigital. Els actius els aporten els usuaris i no les empreses. Té, doncs, tots els ingredients per ser un negoci rodó. Amb tot, el vessant lucratiu no sempre està present. Per aquesta raó, és molt important determinar les diferents tipologies de consum col·laboratiu per evitar confusions. Existeixen principalment dos grans models. El primer agrupa persones que sumen esforços per aconseguir un objectiu comú. És el cas dels grups de compra col·lectiva. Grups de consumidors que s'organitzen per aconseguir un determinat producte o servei a un preu més baix i amb el mínim d'intermediaris possible. Davant de la necessitat de finançament, es mobilitza la comunitat i no els bancs. Paral·lelament, existeixen plataformes per al préstec, l'intercanvi o la donació entre particulars. Aquestes plataformes podrien dividir-se en tres grans famílies. Primera, les plataformes que es basen en el pur intercanvi sense transacció comercial, com Couchsurfing, en la qual els usuaris ofereixen allotjament gratuït a viatgers, simplement pel gust de conèixer gent d'altres països o per practicar idiomes. Segona, els espais que faciliten la redistribució dels béns, com Wallapop o eBay. I tercera, les webs que converteixen productes en serveis. És ací on inclouríem Airbag i Uber. Les dues primeres s'autoregulen. La tercera és probable que, en moltes ocasions, necessite regulació. I és precisament en aquest àmbit on s'ha generat més controvèrsia. L'economia col·laborativa genera debat perquè posa en qüestió el model econòmic preestablert. L'antiga economia i els seus lobbies se senten amenaçats i és lícit que posen traves per defensar els seus interessos. És necessari un marc legal i fiscal que ordeni les coses. Vivim en un moment clau i en les nostres mans està dissenyar el país que volem i si apostem per l'economia col·laborativa per facilitar el desenvolupament social de la nostra comunitat. Tenim l'oportunitat de liderar el canvi perquè, ens agrade o no, estem vivint una transició. Res tornarà a ser igual.